Arriba el Nadal i no saps què regalar? Ho tens fàcil. Pega una volta per Vinaròs. Tots els regals per a este Nadal els trobaràs en els comerços de Vinaròs. Sense anar més lluny, centenars de botigues a la teua disposició amb un tracte directe, personal i de qualitat. Recorda, este Nadal, comerç de Vinaròs. És un missatge de la Regidoria de Comerç. Ajuntament de Vinaròs.